Mes de juny el 23, mes de juny el 23, dia de la festa gran. Hem corregut tot el terme, hem corregut tot el terme, la vidriella està esclatant, la vidriella està esclatant. Mes de juny el 23, dia de la festa gran. Hola, jo sóc Anna Bolufer Bisquer, reina de les Fogueres de Sant Joan 2011. El dia dels focs, el dia 23 de juny, és la víspera del dia 24, és a dir, del dia de Sant Joan, i és una nit, és un dia molt especial, molt màgic, que és un dia que tots esperen amb molta il·lusió i que comença amb el passacarrer de Raïms i Bacores, on els festers ofrenem els càrrecs, sobretot, ofrenem els sants, el Raïm i les Bacores, que és una tradició que s'ha fet tota la vida. També per la nit es fa el correfocs, dut a terme per la penya d'Escaldà, una de les més tradicionals i de les més antigues de les penyes de Xàbia, i on tots ens fiquem una corona de guirnalda, i és molt significativa perquè a mi em va fer molta il·lusió personalment iniciar la crema del primer foc, i on la gent bota aquests focs i va tota junta, és molt d'amics, no sé, molt, on la gent sempre està unida, feliç, i res, molt màgic. Des de la crema de l'últim foc, tots junts ens dirigim cap al Raval de Baix, on la penya El Jarrot s'encarrega de fer una foguera de trastos vells, on tot el món tira la seva corona de guirnalda i demana un desig. Finalitzada la crema de la foguera dels trastos vells, s'inicia l'acte del correfoc, on tota la gent va junta amb coets, focs, tambors, dolçaines, i tot el món va ballant i cantant, i en fi, es passa molt bé. Thank you.
Les festes de Sant Joan, pel que sabem, són una tradició que arranca d'un passat ben remot, però del qual no tenim o no sabem massa coses certes o clares, des de llavors documentades, ni en ben poques. És una festa d'arrel profundament popular. Això vol dir que, per exemple, a l'Església mai no l'ha fet molta gràcia aquesta festa, en tant que era unes reminiscències paganes, no? Sempre ho han dit, això dels focs, no? I aquesta vinculació en rituals que tenen més a veure amb les cultures propiciatòries, no? De bones collites, etc. A Xàbia sí que n'hi havia l'ermita de Sant Joan, encara està, una ermita que té l'advocació dels dos Joans, no? Moltes vegades apareixen juntes a la ciutat de València també, l'església de Sant Joan, Sant Joan l'Evangelista i el Batista, un del solstici d'estiu i curiosament l'altre el solstici d'hivern, no? Les dues festes contraposades. I pel que sembla, pel que diu algun cronista, davant de l'ermita de Sant Joan es parava un porrat i es feia una festa, la festa de Sant Joan, de Sant Joan Batista, no? Per més de que a l'altra festa, la de l'Evangelista, també es celebrava, però una festa de tipus religiós. Més enllà d'aquestes notícies i de l'evidència de que s'havia perpetuat la festa, moltes vegades en un caire absolutament lúdic, no? Per part de xicons, de la gent jove, no hi ha més referències, ni aquí a Xàbia ni em sembla que en molts altres llocs, no? Per més de que és una festa que des del Pirineu fins a Alacant es celebra, no? Els focs de la nit de Sant Joan i també en altres territoris, però especialment en tota la vessant mediterrània, no? De lo que seria els territoris litorals de l'antiga corona d'Aragó. I poc més es pot dir des d'aixe... Hi ha moltes teories i moltes històries escrites i dites, no? Sobre els orígens de, pues, de celebracions vinculades, no? Als rituals agrícoles de l'època romana, inclús d'èpoques més antigues, des de la prehistòria. I a partir dels anys 50, una colla de gent d'alguna manera institucionalitza, no? La festa i passa de la foguera de llenya tradicional, que encara es celebra en la major part dels llocs i les viles on es celebra Sant Joan, a fer falles. Això és una cosa que es fa, és a dir, lo de torrar, més enllà de ser, que també, no? És una manera de guardar, no? És la collita que es perpetua. És a dir, si tu torres, no la torres del tot, conforme es fan les faves, no? Que estan torrades però no estan soca res, això fa que aguante el llegum i no es fa malbé, no es fa ruïna. Francisco Moragues Cardona, l'any 1933, el dia 3 de febrer. A mi em diuen José Espasa Biscard. Vaig néixer el 1920. Jo vaig néixer l'any 23, el 31 de gener, Vicente Salvà Cardona. A mi em diuen Antonio Segala. Vaig néixer l'any 29, el dia 28 de novembre. L'any 47-48, fèiem focs ahir davant de Cal Noi. Has de dir el carrer, els amics, perquè tot allò era una quadrilleta que eren tots amics i entonces fèiem el foc. Fèiem una corona d'esguilanda i anàvem votant, i anàvem cantant, rodant. Aquests anys eren quan feien els bous de canyes. Jo recordo que sí. Focs, al Ral de la Mar? Fèiem focs, sí, home. Què? Jo també vivia amb abuelo. Ah, sí, ja. Vaig. La casa del barco d'aquí era? Què? La casa del barco. Ah, claro. Pues allí... Allí van a ser fèiem foc, voltàvem el foc i cantàvem la tarana i totes les coses. Si traiem una sària vella, un cabàs vell, fèiem un foc a la carrera, fèiem foc i voltàvem el foc. Si teníem quatre cacau, que això, mos ajuntàvem quan t'acabàvem o antes i bevíem del cor d'aquí. De que no havíem tingut tot. O no podíem anar crompant, no t'havia d'anar. Vostè, Vicent, tocava la banda de música. Jo tocava la banda de música, sí. Des de quin any tocava vostè la banda de música? Des de quin any? Pues de... Més o menys. De l'any 42 o 43. La banda de música tocant sobre l'any 55-60, eh? Així nosaltres, del Creu del Got, a parar a la placeta. I anàvem 40 o 50 persones davant, no anàvem més. Ara ja després ja ha vingut això de que van 2 o 3 o 4 mil. Sí. I fan els focs, el mateix els focs, però va un animal, tota la joventut del poble va.
I en aquests anys, 50-55, anaven 50 persones. Sí, arriba. Sí, arriba 50, sí. Una cinquantena. El trinquet en un foc, igual que ara. Dalt a l'entrada de, del dia. El portal del Clot en feien un, el trinquet en feien un altre. A mitjà muralla un altre, i l'altre a la placeta. I qui s'encarregava de posar aquests muntons de foc? La gent del poble, els veïns? O no, ja era l'Ajuntament? No, el mateix veïns no, el mateix veïns no, quan eren xicotets. Va ser quan vam fer la falla, ja, quan vam fer les falles. Això ja ho posava l'Ajuntament. Això ja ho posava l'Ajuntament. Els festers, els festers. Dels focs, dels carrers, posàvem els veïns del carrer, cada un tenia el que tenia més vell, en un muntó, cremaven, feien foc i botaven el foc. Conten un poc lo de les faves torrades. Però en tenia torraven, el quin tenia. En tenia i feien forn, torraven una part de faves. Ah, de Sant Joan, torraven una part de faves, el quin tenia. Jo recordo que m'ho veia i li importaven unes llandaes, les dones, les llauradores que em feien, i les torrava ahí. I les repartien a la gent, esa nit. Sí, cada un. La repartia. La dieta. I per què ho feien, això? És per mitjana. Es veu que era una tradició de Sant Joan. Era una tradició de Sant Joan. Dalt del marge, no tot allí, feien foc. Molt bé. I botaven. I amb això, per cert, un encara viu, que està malalt, i és més jove que jo, Vicente Pelletes. A Bucurri. Què? A Bucurri Pelletes. I bota, i clar, la correguda que agarra, bota i se'n va baix a la carretera, que era el puesto més alt. Que ara no va caure dins la moradora. Era per callar el tio emblanquinador, que tenia el cotxe que tenia al costat de Cital, que era el puesto més alt. Esguilanda, banda, por l'amor de Dios. Esta nit davantera, ansa, ballarem els dos. I la plaça de Brujà, en 14 o 15, i allí és quan un portava quatre rames, l'altre això, i capaç no és tampoc, tros de madera, el que pugui recollir, i fem el foc. I juguem tots allí. Ens cansem de jugar al bou, i a la nit aquesta ja l'havia jugat. Portaven el foc, portaven moltes vegades, tres vegades. Doncs està aquí, però el foc no era molt gran tampoc. Sí que agarraven en carxotes. Tots estaven carxotes espigats. I això frimaven. Es posaven ballarí. Joan Florit, que visca l'ofici del meu marit. I posaven, o si me'n recorda, plom. I el bullien, que això es torna en caldo, i el tiraven dins d'un poc d'això. I allí se posa un ninotet, una cosa, s'ha bullit, eh? I el que li deia, deia que era l'ofici del marit. Tu també m'hauries més memòria que tots. Ai, ja, som més aviat improvisant, però no sé les coses que vosaltres som més de res, eh? Antes tampoc se n'anava, avui van tots a banyar-se els peus. Sí, clar. I antes anava... Això no ho feia ningú, veritat. No. Havia d'anar caminant. No anaven a banyar-se els peus. No anaven a la mar, veritat, no ho feien. No, no, no. Guapo. I va ser a partir de l'any 50, no? Principalment. Quan va tornar a... L'any 50, l'any de les falles, el primer any de falles. El primer any de falles. Això és que es va reduir, es van reduir tots els que estaven per allà a la placeta, els pares marçals, Ramon Ferrer, l'Anguirino, bueno, l'Anguirino l'han dit, el Chato Chiribita, ja l'han dit, el Guerrero, també, pare de Rafa, els que tenien quatre duros, tots els que rodaven per allí, vam fer la falla, tio Quico del Verder, i després, antes, com no hi havia diners, anaven a replegar sombreros, diumenge matí, anaven les falleres i falleros, i repleguen un sombreret cada casa, anaven al carret de... Bueno, així hi ha tres carrets, el del Chato Chiribita, el carret, i es van replegar sombreros. I un donava el sombrero, l'altre... Un el donava cosit, l'altre el donava per cosir. I anaven replegant els sombreros, però... Aquí t'anava un desgust. I a la plaça del mercat, dos races de botifarres, de llogonisses també. Entonces... No hi havia res impossible, no hi havia diners. Però ho podien fer, la festa la feien. La festa la feien. Eren feliços més que ara.
Festa no en feies perquè tenen a treballar tot el dia. El que passava és que els xicons, si en descolta això, els nens han pagat dos rames, perquè si no, no van callar. Però els pares d'això no es preocupaven. Era una festa de xiquets. De xicons, tots, de joves. Per a passar-ho bé a nit. I no feien res de menjar especial? Res, no? Res. Menjar, que n'hi havia, no? Plat d'arròs. La pilota de Sant Joan. Un plat d'arròs amb fesols, el que podia menjar ser ell. I un bodeg de dacsa. I no havia res. Tornava un grapat de faves. I un grapat de faves, el que en tenia, tornava faves. I el porró. Més. I el traguet. Faltar, si no havia això, no... Devia del terreno. Primer vam començar a replegar diners i ho pagava el poble. Sí. I després ja l'Ajuntament ja va... Sí, però la festa és més gran, més sí, organitzada, sí, sí. A partir dels anys 50. L'ha d'augmentant, augmentant. 50 va ser la primera tralla. Molt bé, moltes gràcies. Ja està clar. Bé, em diuen Pepe Espinós, sóc membre de la penya de l'Escaldà de Xàbia, que és una penya que agrupa a una sèrie de gent, no massa amics entre ells, simplement el que es mou és la il·lusió per fer festa, així de fàcil, i aconseguim un casal, ens ajuntem en festes de Sant Joan, fent sopars, fent dinars, fent cançons. Nosaltres anàvem als focs quan els focs estaven en decadència. Recordo perfectament el company Pep Bas, un dia que ens diu, per què no carregueu els instruments de la penya, que era un tabalet, un bombo i un plat, i mos acompanyeu? I anàvem i fem, i aquest any vam anar inclús fins al sector Freixinal. Va ser